Ara anem a la plaça Major al mercat, però primer farem una parada i esmorzarem una mica, que si no, tot això d'aquí, cada dia té una... Però no res, no tinc que contar res, me cago en Sona. Tinc gana, i en aquest barri em fan carajillos. M'he tingut que veure un cafè amb ja. I us ve desgràcia, és que... I dic, com se pot perdre això, Gutu? D'aquí un rato pues, continuarem la sessió del mercat. Acabem d'arribar a la plaça, eh? Ja veureu, que bé n'hi ha. Després d'una hora que m'ho va fer, hòstia, m'ha portat de puta mare. M'he quedat amb una mica de gana. Bueno, però bueno, ara un cigarret i ha donat un tomet per la plaça. Ja us l'ensenyaré. Eh? Ens deu cèntims i nates? Vull. Fiesta. Això per vostè. I el resto, eh? Ens ho té. Molt bé, gràcies, eh, joves? Gràcies.